Txell. Sona l'ànima, aquest xiu-xiu que et cala, aquest xim-xim que brolla de la font dels teus ulls, on xapotejaves mirant-lo, besant-lo, tocant-lo, ja no, tot és boira encrostada. El record et cau com un xàfec, Txell. Alces la mirada en aquesta xarxa d'estels buscant un tros de cel perquè et parlaren de la xauxa i ja no hi creus, res, tot és cremor i cendra. Ruixes el nínxol de fràgils pensaments. La tristesa avui desgarrinxa la ment. De nou un rínxol et cobreix de tel els ulls i xopa, surts del jardí de la bellesa. Sola, Txell, has perdut el teu mar creuat. La teva inicial, l'aspa d'un molí en quarantena, que gira i es creu morta, que aguanta la pena de la xaca crua que s'ha escurçat. Txell, aquells temps no tornaran, quan tot era blau, mar i cel, quan xalaves i la vida et somreia, sol i lluna, blanc i negre. L'absència de color no et distreu de la pèrdua de l'ésser estimat. Silenci, dol, Txell, fins quan? Un mantell de cotó fluix en acut instant, curt i efímer et posaria a l'ànima.